Nosaltres hem impulsat les cures pal·liatives per nens. Tenim un molt bon sistema per ajudar persones amb situació de malaltia avançada, però per persones adultes. I ara, des de la Fundació, portem 10 anys treballant perquè aquesta atenció també es faci de manera especialitzada amb nens, amb nens petits, amb adolescents i amb joves. I ara volem fer un pas més i crear un hospice, un centre al Pavelló de la Victòria, per ajudar en aquests nens i a les seves famílies en fases cròniques, en moments de malaltia avançada i en últims dies de vida.